Auxili, auxili, auxili! Ja anem, ja anem. Ja anem. Vinga, va. A veure, això. Això Però això què collons és? M'havies dit a mi que era per treure-ne uno que s'havia caigut dins d'un pou i ara resulta que és perquè baixes del terreny. Això no està molt clar, Això no ho puguem fer, això és il·legal, home. Com han de treure aquesta persona de nosaltres? Han de plegar els trastos. Jo li he pagat perquè em posi una escala per poder eixir d'ací de la residència. Que estigui fart d'estar així tancat. Què li has pagat? 50 euros. 50 euros, i a mi no m'has dit res, i a mi em claves de tot el fregau, me caguen la mà, no m'ho esperava això de vostè. No m'ho esperava, molt mal, no m'ho esperava. Torna-li 50 euros en seguida, va, torna-li 50 euros. Què passa així? Així no passa res. Què passa així? Així no passa res, i vostè és el que menys pinta. Una escala, les escala. mascaretes, Mascaretes així estan, mascaretes. Per què vol mascaretes? molt mal. Molt Per mal. Per què molt mal? Tingueu que guardar les distàncies. I no les un metre, 2 metres... I no les guardeu, I 3 metres, 6 metres, i 3, 9 metres. Ara, què? Què? Les mascaretes estan per ahir en les platges, així, de gent, tots junts a altres, tocant-se i tot, i en festes, i discoteques i tal. I ara nosaltres així, que són 4 rates en 40 quilòmetres a la redona, que diu vostè des mascaretes. No vulgueu ser tan valents, a veure si per 4 moniatos tinguem així un rebrot al poble i mos tornen a la fase 2. No, Tanta fase, No. que no així que estem guardeu les distàncies. Però les distàncies, si es guardem ja de normal. Ara, mira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 metres de distància en conjunt. No el poses tan valent perquè puc anar a denunciar-vos per no guardar les normes. Per no guardar les normes. Ale, pues vaig i denunciem-nos. A veurem qui és el Guardeu les denunciat. normes, Però les normes Puc anar a denunciar-vos. Estem guardant les perquè això no normes. està clar, una escala. Una escala, mascaretes i Però això... l'escala no té res que veure. L'escala no li se pot posar mascareta. Està A clar, l'escala no, però a vosaltres sí. ¿Usted qué? Me la lleva ara parlant amb vosaltres. Ah, claro, para guardar las distancias. Claro, yo guardo la distancia, vosaltres no. Aire, 50 euros. Ja estàs tornant-li'ls.